El passat dissabte a la vesprada es va presentar oficialment la candidatura del Bloc de l'Olleria. L'acte va tindre lloc al Cine Goya, on més de 300 persones van assistir per conèixer qui es presenta i escoltar les línies principals del programa electoral. En la presentació dels aspirants a ser el proper govern de l'Ajuntament de l'Olleria, Àgueda Micó va parlar de la implantació del partit a la localitat. Per tant, si seguiu la meva progressió matemàtica, de 1 a 2, 4, a aquestes eleccions anem a treure 8 regidors per lògica matemàtica, no és que ho diga jo. La lògica matemàtica m'avala. Al entrar a este acte, els assistents van poder recollir el programa electoral. En ell s'expliquen els compromisos per a una l'Olleria millor. Tot gira al voltant de dos eixos bàsics, la recuperació econòmica i la millora del benestar de la ciutadania. El candidat a l'alcaldia, Julià Engo, manifestava que els veïns i veïnes de l'Olleria ja han vist el que han fet el bloc durant els últims anys, ja que han estat al carrer, junt a la gent. Portem ja 4 anys de campanya. Nosaltres no ens hem amagat durant aquests 4 anys. Hem donat la cara sempre. Hem treballat pel poble sempre. Vos hem atès sempre, ens heu parat pel carrer i vos hem posat bona cara. Hem intentat solucionar els vostres problemes i, si no era possible, vos ho hem dit. No vos hem enganyat ni vos hem comprat el vot amb favors. La veritat, la transparència, l'honestedat, la comunicació i el contacte amb la gent, parlar amb les associacions, ixa ha estat la nostra campanya durant els últims 4 anys. El que tenen ben clar des del Bloc de l'Olleria és que els més joves necessiten un futur i ells treballen i continuaran treballant per a que l'Olleria siga capdavantera. Com a persones adultes tinguem l'obligació de fer que el nostre poble estigui en bones condicions per a que els nostres fills tinguin un futur en condicions. I això és essencial i treballarem per aquest futur perquè ho tinguem molt clar, sabem molt el que volem i vos ho dic, vull dir, no tinguem cap problema en parlar amb ningú, tots els processos de participació ciutadana que s'han encetat en el poble ho hem encetat, ho hem impulsat des del bloc, perquè creguem que és la millor forma al final de governar, perquè ho hem de fer entre totes i tots, perquè la política no és cosa de votar cada 4 anys, és cosa de tirar endavant. I així ho farem, per nosaltres i per als nostres fills. Rodejat per tots els membres de la llista que el flanquejaren durant la seva intervenció, Julià Engo recalcà que el bloc ha estat en contacte constant amb els veïns al llarg de tota la legislatura i que presenta projectes potser menys vistosos que altres, però realistes, perquè estan refrenats per l'escolta activa dels ollerians. El bloc sí que és el partit de tots els veïns i veïnes de l'Olleria. És el partit que ha portat la participació ciutadana a la nostra població per a que participeu tots els dies, i no solament un mes de maig de cada 4 anys. Podeu triar entre votar el passat o votar el futur. Podeu triar entre una gestió desengelada o pereosa, o una gestió eficient i diligent. L'Olleria necessita, i l'Olleria es mereix, un govern integrat per gent competent com la que hi ha a la candidatura del bloc. Persones de primeríssima fila, professional i personalment. Gent d'ací, que s'ha unit al bloc amb un únic objectiu, donar el millor de si per l'Olleria. A totes i tots vos vull convidar a que ens ajudeu a donar el pas definitiu. Necessitem una gran majoria i ens fan falta tots i cadascun dels vots. Compte amb vosaltres, perquè tots som importants per a sumar les forces. Perquè no només hem de guanyar aquestes eleccions, les hem de guanyar amb la suficient força per a poder liderar el present i el futur de l'Olleria. Espere que el dia 23 poder donar-vos una bona notícia i esta serà que hi ha un govern responsable per a governar l'Olleria. I això no ho dubteu, amics i amigues. Passa necessàriament per una àmplia victòria del bloc. Per això comptem amb tots vosaltres. A la presentació es combinaren els discursos presencials amb les projeccions audiovisuals. Els assistents pogueren veure a través d'un vídeo un resum dels 2 anys de l'alcaldia del bloc i una segona projecció on els integrants de la candidatura llançaven les aspiracions que tenen per al poble a l'hora de decidir-se a participar en la política municipal. Uns arguments que confluïxen en el desig comú de treballar amb energia i il·lusió per fer créixer les oportunitats dels veïns de l'Olleria.